El pas del temps i l'evolució natural de les societats han provocat que molts oficis tradicionals quedin en un segon pla o desapareguin per complet. Un fet que l'auge de la tecnologia, el teletreball i les xarxes socials han fet encara més evident. Malgrat tot, encara hi ha gent que es dedica a la construcció, a la fusteria, al món de l'electricitat i a l'agricultura i la ramaderia, entre altres. Com és el seu dia a dia? Quines necessitats cobreixen? A quins reptes s'enfronten a ple segle XXI? Hi ha un relleu generacional assegurat? Aquesta setmana navegarem per aquests oficis per conèixer les respostes a aquestes preguntes. Benvingudes i benvinguts al Qüestió de Fons. Comencem una nova tertúlia del Qüestió de Fons i avui ho fem acompanyats de representants de diversos oficis tradicionals, com parlàvem a l'inici del programa. Comencem amb Antoni Santís, que és representant del Gremi de la Construcció. Gràcies per venir al Qüestió de Fons. Bona tarda, gràcies per convidar-me. També ens acompanya Albert Giró, que és en representació dels fusters. Bona tarda. I també Joan de la Cruz, en representació dels electricistes i instal·ladors. Bona tarda. Com veieu, hem volgut representar diferents punts que es troben en la nostra ciutat mateix, també en el territori que ens envolta, i volem començar aquest programa a posar una mica en context a aquells que ens veieu des de casa. I per això us preguntem, en què consisteixen ara mateix les feines del món de la construcció, del món de la fusteria i del món de l'electricitat i la instal·lació? Comencem per la construcció, per exemple. Bé, les feines sempre... Pràcticament com sempre, la nostra feina és construir edificis, construir cases, fer obres, fer rehabilitacions, i les feines són bastant manuals, bastant com sempre. El que passa que avui en dia hi ha més tecnologia i nosaltres també l'hem aprofitat amb maquinària nova i no són feines tan pesades com abans, però bé, pràcticament la nostra és una feina ancestral de sempre. Que involucra molts perfils diferents també dins d'aquesta construcció. Sí, sí, bueno, hi ha el típic paleta de sempre que ho toca tot, aquests ne queden pocs i cada vegada menys, però que són necessaris perquè hi ha molta rehabilitació, hi ha moltes cases per rehabilitar i es necessiten. I llavors hi ha les feines més específiques del guixaire, del que posa la rajola, l'alicatador, el que fa el pla dur, feines més específiques, però bé, tots se combinen, tots treballen en una obra. Com és la fusteria avui dia en ple segle XXI? Doncs també és com sempre. Uns es dediquen a fer mobles, moble a mida, els altres a muntatge, els altres doncs se dedicaran més a la construcció, tema de portes, finestres, en fi, més o menys com tota la vida. Però com deia l'Anton, doncs una mica més modernitzats, hi ha més maquinària i es treballa d'una altra manera. Instal·lació, electricitat, hem vist més evolució, també... Hem vist una evolució, evidentment, tecnològica, respecte a materials i el que serien les senyes, molt favorable pel desgast físic de les persones, però l'ofici realment no ha canviat gaire, no? A vegades toquem massa tecles, però perquè podem fer electricitat, podem fer gas, podem fer llum, però cada vegada també veig que molta gent s'especialitza, però jo faig només fontaneria, només electricitat, perquè de feina n'hi ha, vull dir, no és necessari tampoc voler fer-ho tot, perquè... Per tant, és possible aquesta especialització perquè hi ha feina suficient com per fer-ho? Sí, avui en dia, evidentment, sí. Tenen en comú totes tres branques, que parleu de... es manté com s'ha fet sempre, però sí que s'ha introduït aquesta tecnologia, sí que potser aquest treball manual és una mica més... s'ha rebaixat. No sé fins a quin punt valoreu aquesta evolució com a bé o com a negatiu, entenc que cap a bé. No, evidentment és cap a bé, perquè abans la fusteria era molt dura, molt sacrificada, molt manual. Avui en dia, amb la maquinària que hi ha ara, hi ha molta màquina que es pot programar i te fa la feina pràcticament sola, no? Per això ja parlem d'un nivell ja una mica més d'indústria. A nivell de taller, també hi ha més maquinària i no és tan dur, però també s'ha modernitzat i s'ha actualitzat bastant.
Sí, sí, el mestre Gavi igual. Les feines no són tan pesades com he dit abans. Per exemple, un sac de ciment abans pesava 50 quilos i encara ho he vist això. En Cabat va passar 35 i ara són de 25. Clar, tot això, l'ergonomia del treball s'estudia perquè les eines vagin més bé, no lesionin el que la fa servir. Bueno, clar, evidentment, doncs, ha evolucionat molt. Per tant, també hi ha hagut certa voluntat per fer evolucionar aquests oficis i que avui en dia encara es mantinguin. No sé quina valoració farien de la quantitat aproximadament que hi ha ara mateix a la societat que es dedica encara a oficis com són els seus. Bueno, són necessaris. Les obres s'han de fer, els fusters han de fer mobles, han de fer portes i nosaltres han de fer edificis i els instal·ladors han de posar les instal·lacions d'aquests edificis. La gent ha de viure en algun lloc i les obres s'han de fer. I al contrari, que falta gent. S'hi hauria de dedicar més gent a això perquè ens estem perdent cada vegada hi ha menys gent que es dedica a l'ofici i estem perdent feines perquè no donem més l'abast, perquè no trobem personal. Amb el nostre gremi el que es perd una mica és el taller petit, la persona autònoma que treballa sol, quan se fa gran es jubila, normalment no té recanvi, diguéssim, no continua ningú, aquell taller es perd. Llavors, clar, de tallers més grans sí que van continuant i van evolucionant. Ara, el que és el taller més manual, més petit, el típic ebenista o fuster de tota la vida, doncs aquests van desapareixent, lamentablement, però és així. No sé si es viu també en l'electricitat aquest tema que comentaven des de la construcció, que cada vegada hi ha menys gent, per tant, hi ha encàrrecs que no es poden arribar a agafar perquè no hi ha suficient gent. Evidentment, i a part és un problema seriós que patirem, perquè ara mateix on estem, el plató, suposo que es diu, hi ha elements de fusteria, hi ha elements de paleteria i elements d'electricitat, no? Al final, si un programa de televisió no es pogués fer, tampoc s'acabaria el món, però un hospital ha funcionat amb una pandèmia i la veritat és que ha sigut una lliçó de vida els professionals que hem sigut treballant, perquè avui en dia un hospital, els mobles són de fusta, la construcció l'ha fet un paleta, s'ha de mantindre, les instal·lacions, evidentment, són un treball més important, que a vegades, inclús un ordinador, l'Instagram, el wifi, sense corrent elèctrica, no funcionaria. Abans era la televisió, tallàvem la llum, i tallar la llum era un drama perquè no es podia veure o el futbol o la telenovela. Avui en dia són més necessaris a vegades del que es pensem, no? I també és un orgull tindre un ofici que hi ha una necessitat real, que no és banal, però per les persones, el dia a dia, constantment. Això és molt bonic. Jo volia comentar que el nostre ram, no sé si a les altres també us passa, suposo que també, perquè en general, a partir de la crisi del 2008, hi va haver molta gent que, clar, vam estar 10 anys sense feina, sense poder donar feina als que s'havien format en aquest ofici, i molts se van canviar cap a altres sectors, van anar a l'hostaleria, molta gent gran se va anar jubilant, total, que s'ha perdut tota una generació, i no hi ha hagut relleu generacional, s'ha perdut tota una generació. I clar, això és un problema que ara ens trobem. Ara la gent que encara va quedant de llavors s'està jubilant i cada vegada veus a les obres gent gran, i joves pocs, i això arribarà un moment que serà, bueno, ja comença a ser un problema i... Comença una vegada que ho és ja, és seriós, Trobar mà d'obra en el nostre ofici és una quimera avui en dia. Perquè hi ha mà d'obra, però qualificada, que sàpiguen, es puguis agafar i posar-se a treballar, costa una mica més, tant amb els altres actors igual, vull dir. En parlarem d'aquest relleu generacional i també d'una opció que es vol plantejar a la ciutat de Reus per pal·liar-ho. Però abans d'arribar a aquest punt, parlaven d'aquesta demanda i els volia preguntar, ho deien, hi ha molta feina a fer. També un punt del que s'ha parlat molt en els últims temps ha estat la rehabilitació de cases. Dèiem, el preu del lloguer està molt alt i hi ha molta gent que està decidint comprar-se cases i rehabilitar-les. Suposo que això també ho esteu notant en els vostres sectors. Sí, sí. Precisament l'any passat el nostre sector es va aguantar o va pujar per la rehabilitació. O sigui, l'obra nova es va estancar i la rehabilitació es va augmentar i va salvar el sector.
Sí, sí, està pujant, està pujant. Les cases s'han de mantenir, les cases tenen una durada i s'han d'anar renovant i això és molt necessari. Mm-hmm. Suposo que afecta rebot també en sí, els gremis. Sí, evidentment, perquè quan els hi passen bé, després per rebot ens veiem nosaltres, no? I suposo que és aquest fet el de ser oficis tradicionals, però també bàsics, diguéssim, no? Dèiem, la gent ha de tenir una casa on viure i ha de tenir electricitat i ha de tenir tots aquests elements de la fusteria, els que fan que, en aquest cas, aquests tres oficis s'hagin mantingut a diferència d'altres que s'han anat perdent, doncs, com podríem parlar de la cistelleria, que en queden algunes, però que potser s'han anat perdent més perquè s'ha automatitzat molt més. És aquesta necessitat, suposo, de la presència humana, no?, que faci aquestes feines. Sí, és que l'automatisme de les coses, de fer els materials, també ha fet, bueno, no sé si ha fet mal o ha fet que desapareguin moltes coses manuals. El tema que deies de la cistelleria, clar, fent cistell manual, porta moltes hores i sortien avui en dia amb uns preus que no es poden pagar, bueno, es poden pagar, surten cars, no? Llavors, clar, tot això industrialitzat pues, surt amb uns preus que no té competència. Encariment de productes, que parlàvem ara també, no? Aquest producte acaba sent més car. Com heu notat també aquesta pujada, aquesta inflació que hem patit en aquests darrers temps des dels diversos sectors? Bueno, sí, digues. La veritat és que ha pujat tot molt, a tots els nivells. Evidentment, al final, qui ho paga pagant és el client, al final. Aquest encariment de la gasolina, dels materials, de la mà d'obra, tot, al final ho acaba d'una manera o altra. I ara no tot acaba amb el client, hi ha una part que nosaltres hem d'assumir, perquè si no, al final tampoc faríem res, no? I lluitant i batallant per aquest tema, perquè el tema preu sempre és important. Sí, a principis d'any passat va ser del 22, va haver una pujada, bueno, començament de la guerra ucraïna. Tot just es compliran ara 2 anys d'aquest inici del conflicte. I això va ser bastant dramàtic en el nostre sector. Hi va haver molta obra pública que es va quedar deserta, que no es va fer, i va ser bastant dramàtic. I a nivell particular, les empreses que no es dediquen a fer obra pública, doncs igual, perquè els preus van pujar, moltes obres que hi havia en marxa es van haver de refer preus o d'aturar-les, i moltes que s'havien de començar no es van començar. I sí, s'hi va notar, clar que es va notar. I ara estan estancats, els preus, estabilitzats, vaja, però no han baixat. No han baixat. Són barates, no? I el tema estrella que ja comentàvem abans és el relleu generacional, un tema que està molt present en tots aquests oficis tradicionals. Ho deia, cada cop veiem, no?, més paletes grans i no hi ha aquesta massa de gent jove que s'hi dediqui. És això amb el que us trobeu ara mateix, oi? Sí, sí, bueno, ho he explicat abans, sí que clar, la crisi va portar que fessin una criba, bueno, que la gent no s'hi marxés del nostre sector, que marxés, vaja, i no han pujat de gent jove i no estan, clar, no estan ensenyats. Els coneixements que havien d'adquirir de la generació anterior pues, s'han perdut o s'estan perdent, perquè la gent se jubila i no ho traspassa als que els segueixen. I gent que es formi al nostre sector n'hi ha poca. Hi ha pocs llocs per anar per a formar-se. Clar, aquest també és un punt, tenir uns equipaments i un lloc on formar tota aquesta gent. Evidentment. De fet, en el cas de Reus, la idea és aquesta, i és que hi ha un projecte que està en marxa, i és el projecte de l'Escola d'Oficis, que, si tot va bé, s'hauria d'ubicar, com bé saben, en aquest edifici municipal del Vapor Vell, de cara es parla més de 2025-2026, tot i que ja s'hi està treballant. Llegeixo textualment perquè es tracta d'un equipament educatiu que el que vol és donar resposta a les necessitats de qualificació professional del teixit productiu, que vindria a ser el que estaven comentant. És a dir, que les empreses expliquin quines són les necessitats que tenen i que hi hagi aquesta formació que s'adapti al que necessita el sector ara mateix. No estan els estudis concretats, però sí que s'ha detectat que hi ha una gran demanda empresarial a l'agricultura i ramaderia d'una banda, també al sector alimentari, a sectors com els que tenim avui a plató, que serien construcció, fusteria, instal·lacions, sector del metall, també. Aquesta és la idea del projecte. Anem a veure amb declaracions del senyor Òscar Subirats, que és el regidor d'Ocupació, Formació i Empresa de l'Ajuntament de Reus. Quina és la situació actual del projecte? L'escoltem. Estem en la fase de redacció del projecte bàsic i executiu.
La idea és que això pugui estar acabat el primer semestre, finals del primer semestre del 2023, i a partir d'aquí podem fer les primeres obres de consolidació de tot l'edifici o tota la part de l'edifici que podrem dedicar a l'escola d'oficis. I la primera distribució dels espais per tal de poder fer totes les formacions diferents que s'han de fer dintre. Bé, és un projecte que ja camina, que s'està fent tot aquest estudi per poder començar a funcionar, però si no m'equivoco és el Gremi de la Construcció, ja hi ha una prova pilota en marxa que ha de començar, encara que no hi hagi l'edifici adequat, per poder començar a fer aquesta formació, oi? De què es tracta exactament? Sí, perquè nosaltres des del Gremi ja fa molt de temps, anys que estem reivindicant, que volem a Reus, voldríem que hi hagués un lloc on formar gent al nostre sector, formar paletes, formar guixaires o... I bé, amb l'anterior govern municipal ja vam començar a fer gestions per fer, començar a iniciar un curs, i ara amb aquest altre govern, amb el senyor Subirats, hem acabat de lligar. Sembla que amb el segon semestre d'enguany s'inicia ja un curs adaptat a la nostra feina, curricular, que agafarà en principi 15 alumnes i després ja faríem una altra tongada i aniríem fent així. I sembla que ho tenim molt, molt lligat, ja, vaja. Estem buscant lloc on el taller, que encara no sabem on posar-lo, i això ho estem fent conjuntament el Gremi i l'Ajuntament, amb l'aportació de Mas Carandell també, col·laboració de Mas Carandell. Una iniciativa que de ben segur també s'anirà replicant també amb la resta de gremis que s'aniran sumant a aquesta escola d'oficis, que ara parlàvem de Mas Carandell, i és que han de ser, com bé saben, dos organismes diferents que tinguin funcions diferents. De fet, anem a escoltar com ho explica el mateix regidor, perquè han de ser doncs, això, dos estils de formació diferents. Escoltem. Mentre que Mas Carandell té la visió d'enfocar-se cap a les persones individuals que busquen feina o que volen millorar la seva formació o volen canviar de feina, la idea és que l'escola d'oficis vagi adreçada a les empreses, no? Per tant, que aquí puguem donar aquest servei de quines són les demandes del teixit empresarial en formació. Com bé diu, les empreses hi tindran molt a veure, i és que la idea és que l'escola d'oficis tingui un òrgan públic o privat que el regeixi. Per tant, aquestes empreses estaran ja des de dalt de tot per definir aquesta formació. No sé com veuen el fet que es compti amb les empreses per definir el que es fa a l'escola d'oficis. Seria important, perquè jo, per exemple, a nivell particular, doncs, amb Mas Carandell, a l'escola Domènec Montaner de Reus, que fan electricitat, no anem lligats. La veritat és que estudien el que la Generalitat o ensenyament vol o creuen, i la veritat és que no s'adapta a les nostres necessitats en cap moment, no? I seria important poder tindre uns lligams entre tots per poder formar persones a les necessitats reals de la feina. Que de fet la idea és que això vagi evolucionant, és a dir, que potser aquest semestre és això, però de cara al semestre següent s'ha de variar, no?, perquè s'adapti al que necessita el sector. Sí, és així. Sí, és molt important la col·laboració de les empreses amb l'escola d'ofici, serà molt important, perquè és el que diu el Joan, s'ha d'adaptar a les necessitats del sector i de les empreses. La gent ha de sortir formada per començar a treballar ja. Més enllà d'aquest òrgan públic o privat que ha de regir l'escola, també la idea és que hi hagi espais polivalents on es puguin desenvolupar doncs, això, les matèries dels diferents oficis, però també una oficina de l'estudiant que ha de, d'una banda, captar, no?, a persones que siguin potencials treballadors, però també valorar aquesta formació constant també conjuntament amb les empreses. No sé si creieu que hi ha alguna cosa més que s'hagi de tenir en compte en aquesta escola d'oficis, que la pugui fer més forta, que la pugui fer doncs, més útil de cara al futur. Jo, perdoneu, m'animaria sobretot a la gent jove que es pugui veure. Són treballs en futur, que la tecnologia no pot... La persona humana que ve a casa teva i fa una reparació, dubto molt que... Pot ser que en un futur molt llunyà, sí, però a curt plaç veig difícil. Animaria aquest jovent a estudiar això, a desenvolupar-se,
I a part és un ofici que el dia de demà poden formar la seva pròpia empresa, apoyats o no, amb la persona, per exemple, si ve una persona jove, pren l'ofici, i el dia de demà, per la seva característica, ell vol emprendre, vull dir, pot haver una relació d'ajuda, perquè és molt positiu, i tens un ofici, realment. No és... No vull desmereixer cap ofici, però hi ha oficis que després, quan plegues, no trobes feina, perquè no tens cap qualificació. El nostre ofici, pots anar pel teu compte, pots formar una empresa, pots trobar un... si la teva empresa plega o jubila, tens una altra persona per treballar. Hi ha molta demanda, molta demanda. I tinc una tranquil·litat que d'avui treballes, demà treballes, d'aquí 5 anys també tens feina, no? Això crec que és una cosa molt important. No sé si aquí a l'escola aquesta s'ensenyarà a demanda d'empreses en particular o serà més generalitzat de l'ofici, diguéssim, no? El que també seria interessant és que sortiguessin, que suposo que sortiran amb una qualificació de l'ofici. La idea és un títol, segons explica el regidor, títol homologat, no?, segons aquesta legislació actual, que, com deia doncs, el senyor Joan de la Cruz, serà el que també validarà aquesta qualificació de l'ofici. Anem acabant ja aquest programa, entenc que amb valoració positiva i aquesta esperança posada en l'escola d'oficis que hauria de resoldre, no?, aquest relleu generacional que falta i que venim parlant. Home, és una ajuda, clar, és una ajuda. Sí, sí, molt necessària. Anem per bon camí. Que s'escolta, de fet, el que dèiem, una reivindicació de fa molts anys que s'està fent des d'aquests diversos gremis i diversos oficis. Correcte, sí, sí. Aquí estem per col·laborar també i perquè tot funcioni bé i poder... Al final no es tracta tampoc de pal·liar les nostres necessitats, perquè ens jubilarem d'aquí uns anys, ho tenim tot fet, amb el referèixer de feina, els que venen, s'apanyarem, però ven gent darrere i tenen futur, tenen futur. La meva opinió és aquesta, no? Doncs moltíssimes gràcies a tots tres per acompanyar-nos en aquest qüestió de fons. Antoni Sentís, en representació del Gremi de la Construcció, gràcies per venir. A vosaltres. També Albert Giró, en representació de la Fusteria, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per venir. I Joan de la Cruz, en representació d'electricistes i instal·ladors, gràcies per venir. Gràcies per venir. Doncs ja ho veieu, amb uns sectors que es mantenen ferms i que de vegades no poden agafar tot el volum de feina que hi ha perquè falta aquest relleu generacional, així que molta esperança posada en aquesta futura escola d'oficis que ha d'anar de la mà d'aquestes empreses perquè sigui realment efectiva i útil. Aquí acabem i la setmana que ve tornem amb més qüestions de fons.